aquest programa de formació econòmica l'impacte que volem tenir és que tinguin o adquireixin coneixements per ser bastant autònoms amb el tema de la gestió dels diners, amb el tema de la gestió econòmica personal. Són gent vulnerable que sempre tenen dificultat a l'hora de gestionar aquests diners perquè estan molt influenciats i l'objectiu és que puguin sortir-se'n i puguin gestionar correctament la seva economia. La Cristina estaba muy bien conmigo, me ha buscado un trabajo antes, pero ha terminado en Cruz Roja. Muy bien para toda la gente lo que está buscando en trabajo. Si necesita trabajo, puede venir aquí a buscar trabajo aquí. L'objectiu és que allà on Akbar està present puguem generar oportunitats. Sempre diem el mateix, l'excel·lència en l'operació, el compromís social amb els veïns i veïnes en el qual Akbar està. I el projecte ONA no deixa de ser l'oportunitat de posar-nos al servei. Les persones que estan en fons de solidaritat, en tarifes socials, puguin tenir l'oportunitat d'escollir el seu propi pla de vida. I això és el que fem amb l'ONA i això és el que hem fet aquí a Martorell d'una manera molt satisfactòria, sobretot perquè quan escoltes el testimoni de les persones que han participat estàs plenament convençut que el camí que vam encetar en Akbar amb el desplegament d'aquestes iniciatives són les que generen una vida millor.